Bé, estàs preciosa, eh? Jo encara me'n recordo quan vaig fer 30 anys. Enhorabona. Jo volia felicitar a una tele tan absolutament referencial com la de Cardedeu amb aquest verb que sempre he trobat inscrit d'una manera subtil dins el topònim de Cardedeu, que ara no insistirem, i ho volia fer amb una felicitació X. I concretament, X, X, X. Que és com l'Elutier llegien els segles, quan sortia allà, el segle XX. Per tant, feliços XX, X anys, que en compliu molts i molts més, i he de dir que per tenir-ne 30 esteu molt ben conservats, eh? Hola, gent de TV Cardedeu, som els Amics de les Arts i estem molt contents de felicitar-vos per aquests 30 anys que feu. Som l'Eduard, moltes felicitats. En Dani. Per molts anys. En Ferran. Per molts anys. I en Joan Enric. Gràcies de tot cor. Tenim un bon record de Cardedeu de quan vam venir a fer el concert el mes de gener i esperem poder tornar ben aviat. Gràcies. Hola, com estem? Soc l'Òscar Dalmau i m'agradaria felicitar a Televisió de Cardedeu primer per fer aquests 30 anys de televisió local des de Cardedeu, evidentment, si no, no es diria Televisió de Cardedeu, i després per ser la primera televisió local de tot l'estat espanyol. M'atreviria a dir que d'Europa i del món sencer, però potser em passo. Així que moltíssimes felicitats a la tele de Cardedeu. Hola, sóc l'altre Òscar, el mateix que ha sortit abans, però en una altra versió, diguem, més moreno, i d'aquí de RAC1, que feu un programa i tal. En tot cas, per molts anys, 30 anys són molts, ara ja comença la decadència. Endavant, Televisió de Cardedeu, per molts anys, que és el que acabo de dir ara. Endavant. Sí. Hola, sóc l'Enric Massip, ex jugador d'handbol i també ex resident de Cardedeu. Una mica he anat seguint la trajectòria de Televisió de Cardedeu, perquè jo quan comptava, fa 20 anys pràcticament, teníeu pocs anys de vida i estàveu doncs fent aquelles emissions doncs que avui en dia ens fa tanta gràcia, però crec que per el que era el poble era molt important tenir una televisió pròpia i una mica anar explicant a tota la gent doncs les vivències i el que passava aquí, no? Han passat ja uns anys, ara la veritat és que la tecnologia ha avançat moltíssim i bueno, jo només desitjau-vos que seguiu estant aquí molts anys, felicitant-vos pel 30è aniversari i bé, doncs que tots tinguem molta salut i visca Catalunya.